En un barri amb pendents forts com el Carmel, unes escales mecàniques espatllades poden tenir molta repercussió. Són, per exemple, el germen de la nova junta de l'Associació de Veïns del Carmel. L'antiga ho volia deixar estar, però l'actual ha fet mobilitzacions per arreglar les escales. Ens vam conèixer, vam plantejar-nos llavors que, clar, si l'associació de veïns desapareixia, que tindríem que fer nosaltres alguna cosa, no? La prioritat de la nova junta és millorar la seguretat. Que hi hagi més vigilància també a nivell de quan els avis, la gent gran, se'n va a buscar la pensió el dia 25, que normalment tenen robatoris. N'hi ha problemes amb autobusos també. N'hi ha robos als autobusos, al 19, el 87, 86. Per això treballen amb la policia de barri. Un cop al mes és el local de l'associació al passatge de Lugo per atendre de primera mà els veïns que ho vulguin, millorar el manteniment, la recollida d'escombraries i, sobretot, controlar la reforma de la Rambla del Carmel són els altres punts d'atenció. Que ara tenim 3 mesos per parlar amb els veïns de si estan d'acord amb el projecte que ha presentat l'Ajuntament o si s'han de fer alguna reforma. També volen promoure tallers i activitats lúdiques i, de fet, preparen la celebració del 50è aniversari de l'entitat. ¿Y qué creéis que podríamos hacer para que la próxima